mans et volen protegir. Orfen el bruixot. Sé que tu vols un home de veritat, un home que somni al teu costat. Més tendre l'imagines, potser que jo, més valerós, intrèpid, potser més fort. Freda, la llum de la lluna brilla dintre el meu cor. Foscos els meus pensaments en ombra es van desfent. Amb la força del meu amor, les meves mans et volen protegir. M'has encès passió en el cor, desig que crema com un foc d'amor. Em dic Orfen. Sortiu, espases blanques de llum! Què me'n dius, màgic? Increïble, no et sembla? Vol dir que no n'ha fet un gra massa, senyor Orfen? M'has de dir, mestre, quants cops t'ho he de dir? Ah, perdoni, mestre, sisplau. Ah, el teu pare em paga perquè et doni lliçons de bruixeria i te n'he d'ensenyar tan bé com pugui. Però has d'entendre, màgic, que caldrà temps abans no puguis arribar a un nivell com aquest. O sigui que paciència, eh? Però que no havia de fer blanc en aquesta ampolla, mestre? Vaja! A tots ens passa que de vegades no estem en bona forma o que ens costa concentrar-nos. Oi? Oi que sí, mestre? Au, és hora d'anar a dinar. Esperi'm, mestre, esperi'm! passat tot un any. S'ha fet llarg lluny de Totocanta. Oh, oh! I ara
Què ha passat? Algú ens ha fet una broma de mal gust. Ahir aquest sot no hi era pas, aquí. I això què és? Doncs així que, Orphan, li veus possibilitats al meu fill? I tant! Pot estar tranquil. Ni dono paraula. No trobo que sigui prou garantia, la teva paraula. Però què diu, ara? És la paraula del mestre de la màgia negra, Orphan, candidat al nomenament de bruixot de la cort. És veritat, papa. A més, que no t'has fixat en el penjoll que porta el mestre. És el penjoll del drac, i només els bruixots de la Torre de l'Ullal tenen autorització per portar-lo. No dubto pas que sigui un bruixot de la Torre de l'Ullal, però que el considerin candidat a formar part dels 13 àngels sí que em deixa bocabadat. Al capdavall, que un bruixot tan poderós sigui aquí a Totocanta des de fa gairebé un any, que no tingui feina, que es passi el dia gratant-se la panxa i que faci 3 mesos que no em paga el lloguer, no és una mica estrany? No ho has sentit a dir, senyor Bagà, que tots els bruixots som una mica mandrosos? No, no ho havia sentit mai. No, eh? I a més, jo de feina ja en tinc, oi? Sí. Doncs, per cert, ja fa 2 mesos que vas començar a fer-li classes de bruixeria al meu fill i jo encara no n'he vist cap resultat. Però, home, que no ho he entès encara. Dominar l'art de la bruixeria no és gens fàcil. Demana molt i molt temps. Quant temps, per ser exactes? Prou, papa! Oh, mira quin una n'has fet. M'has llançat el menjar per terra. Sí que em sap greu, mestre. Va, no t'hi amoïnis. Desapareixeu, marques del mal. De tota manera, Orphan, et demano que no enganyis el meu fill. Quan es fica una cosa entre cella i cella, ja no li pot treure del cap ningú. Estigui tranquil. Què, màgic? Què passa? No és brut, el de dintre? Au, anem, vinga. Perdoni, mestre, sisplau. Em podria explicar per què venim aquí cada dia? L'observació d'aquest palau forma part dels seus interessos? Si no m'equivoco, és la residència dels Everlasting, oi? Ni idea, vinc aquí a fer observacions ornitològiques. Li interessa l'ornitologia? No m'ho pensava pas, mestre. Encara que no ho sembli, jo sóc un gran amant de la naturalesa. Mira, màgic, és un estornell! Deu ser un estornell molt estrany, mestre, perquè jo sento que fa cucut.